quasi sempre i da vagada, senza arrivar a la pell. Vinga ni em va ni em ve d'una rialla, quasi sempre mata bales, m'enfilo amb un cop de vent. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu i m'escalfi de matinada. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu i m'escalfi de matinada. Que ens apaga, se'ns amaga la baralla, que encara queda per fer. Ara que hem entès que el que ens ballava era cosa d'una flama, un avís que vira el remei. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu i m'escalfi de matinada. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu i m'escalfi de matinada. Benvinguts en aquest acte d'homenatge al Nani. El Nani està venint. Ara mateix m'ha dit que passava l'alçada de malla. Sota la llum dels estels. Yeah.
Homes i dones d'Osona, homes i dones de Catalunya, ja el teniu aquí, Nani Roma, Rosa Romero! Anava a dir benvingut a casa, però és que no he deixat de veure't de les últimes 3 setmanes. Ja estic fart. Ens anem atipant els uns als altres. Ara sí. Dani, el primer que ens has d'explicar és la sensació de veure això. Bueno, primer, agraïm-vos a tots que estigueu aquí, molt agraït. Com em dic i em repeteixo fa uns dies, tenim la sort de tenir una molt bona feina, una feina que quan ho fem bé, doncs, la gent ens felicita, ens reconeix, o sigui que molt agraït primer. I escolta, molt content, després de 10 anys poder tornar a guanyar, no ha estat fàcil, són anys molt complicats. Passar de les motos als cotxes doncs no és fàcil, de fet només hi ha hagut dos altres pilots que ho han aconseguit, per tant, res, molt, molt content d'estar aquí, molt agraït de tots vosaltres que estigueu aquí i que, bueno, que també és veritat que quan les coses no han anat bé, altres dies, altres vegades, quan he fet segon, he fet tercer, també estava aquí, o sigui que també és d'agrair i res, molt content, moltes gràcies. Jo l'he vist lluitar com una valenta davant del desert, davant de les altes temperatures, davant de les baixes temperatures, dormint a quants, no sé quants mils de metres d'alçada, lluitant contra el fred, contra la calor, contra les dunes, contra la moto. I al final va ser la moto el que va dir prou, perquè ella no volia parar. I vinga, i puc. Rosa, felicitats. Sí, moltes gràcies. Bueno, primer de tot agraïu-vos a tota aquesta rebuda, no? Que suposo que heu tingut molta feina a preparar això. I bueno, la veritat és que no té paraules, no? Ha sigut un Dakar una mica dur per mi i bueno, jo crec que quasi bé les 5 etapes que vaig estar allà quasi bé tinc per escriure un llibre, no? Perquè m'ha passat completament de tot, no? Però bueno, de tot s'aprèn, ho he disfrutat molt i sempre penses que pots fer-ho millor, no? I esperem poder-ho tornar a provar. Us voldria dir un parell de coses, seré molt breu. El dilluns, quan tornàvem de l'aeroport, amb tot el grup de Folgueroles que vam anar a rebre Nani, hi havia una cosa en la que coincidien tots plegats, que és que havien de fer un acte que estigués a l'alçada del nostre campió, un acte que estigués a l'alçada dels èxits d'en Nani. I veient avui la rebuda que hem fet en Nani, doncs crec que l'hem encertada i hem fet un encert de que fos el diumenge a la tarda en una hora en què han pogut venir totes les famílies de Folgueroles i de la comarca d'Osona, perquè hi ha molta gent que hi ha aquí, que aquí a Folgueroles tots ens coneixem i veig moltes cares que no són conegudes i per tant segur que hi ha molta gent d'Osona. Després voldria dir també que els dos obsequis que donarem després a en Nani són obsequis que venen del poble, o sigui, els oferim en nom de tota la gent del poble de Folgueroles, que consti. Després explicarem en què consistiran. I finalment volia dir que en Nani doncs, és un pilot que té els trets característics del català, no? El seny i la rauxa. Quan l'escoltes fent declaracions i fent pronòstics, és una persona de seny. Quan li poses el volant a davant, doncs és la rauxa. Però aquest any en Nani ens ha donat una lliçó, sobretot una lliçó. No, tot el contrari, no es coneixem. Aquest any en Nani com a pilot ens ha donat una lliçó de fair play. En definitiva, tenim un ambaixador de l'esport català. I per tant, en nom del poble de Folgueroles, jo dono les gràcies avui aquí a la presència del conseller de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, l'honorable senyor Francesc Homs, perquè em penso que és molt important que avui hi hagi un alt representant del govern de Catalunya aquí al costat del poble de Folgueroles, al costat d'en Nani, al costat de la gent del motor. Moltes gràcies i visca en Nani! Jo només en 5 metges i quin goig, no? Tenir representants que passegin el nom del nostre país per tot el món de la manera que ho fa el Nani. Absolutament, i a més, bona nit a tothom, o bona tarda, vaja, encara. La veritat és que aquí hi soc com a conseller, és evident, si no estaria aquí, estaria amb vosaltres, però hi soc, i ho sap molt bé Nani, també per amistat. És a dir, aquests dies, igual que tots vosaltres, Nani,
i Rosa també, hem patit per vosaltres, però crec que més ho heu fet vosaltres de patir, fa l'efecte en alguns moments, no? Però crec que aquest patir, que vol dir doncs, una identificació amb l'esforç, amb el compromís, amb la tenacitat, en aquest cas de Nani Roma, doncs ha tingut premi. I t'haig de dir, Nani, que això que has aconseguit, o això que estàs fent, aquesta glòria que estàs tocant amb els dits, és teva, evidentment, no? Però és també una mica de tots plegats. I em fa l'efecte que aquest sentit d'orgull que has projectat al poble de Catalunya, evidentment a Folgueroles, però al conjunt del poble de Catalunya em penso que també, i aquí avui em mostreu en aquest sentit doncs, un exemple, doncs ho hauràs d'administrar. Ho hauràs d'administrar, ja saps a què em refereixo, no? Perquè en aquests moments, exemples com el teu, de fet exemples com el vostre, que Déu-n'hi-do tots dos, és una cosa d'aquelles, que ben cert és que darrere d'un home diuen hi ha una gran dona, però una gran pilot, això era més difícil de veure, i és el cas també. Per tant, el vostre testimoni, el vostre exemple, crec que ens ha d'inspirar a tots, ens sentim molt orgullosos de tu, de vosaltres, i espero en aquest sentit, vaja, confio, que tu ara ja has posat, ho dèiem aquest dilluns, allà a la Generalitat, tu ja t'has situat en un altiplà, del qual ja no en baixaràs, i per tant aquest trem, aquest exemple del que ets, del que ets capaç de fer, que ens dona llum a molts de nosaltres, doncs que per molts anys el conservis, i que sapigueu tots plegats, perquè alguns segur que n'heu sigut testimonis directes, aquest monstre, diguem-ho així, tot el que ha aconseguit és sobre la base de l'esforç, i de pencar molt, i d'estar molt fort. Us en dono testimoni perquè un dia se'n va ocórrer anar amb bicicleta de muntanya amb ell i, esclar, només xerrava ell, no jo com ara, per entendre'ns, no? Per tant, aquest esforç, aquesta tenacitat, hi ha hagut en aquests últims anys moments que no han sigut tan feliços i tan joiosos com ara, però ell no ha tirat la tovallola, i és en aquest sentit, no només el de la glòria, sinó el de l'esforç, el del sacrifici, el que també ens ha d'inspirar en un moment en el nostre país com el que vivim, que tal com indica aquella bandera d'allà, amics i amigues, ens en sortirem. Visca en Nani Roma, visca Folgueroles i visca Catalunya! Bé, ara arriba el moment més esperat. Atenció, perquè va néixer un 18 de gener, el dia que el Nani va guanyar el seu primer Dakar en motos. Un aplaudiment per ella, que va portar molt bona estrogança. Oh, bé, Maria, espera't. Prenen unes fotos. Per l'altre espelma. Bando, explica'ls-hi. Una, dos i tres, amb el que ha costat d'arribar, un aplaudiment pel pastís. I l'entrega en Riel i l'Oriol, que atenció, són dos futures promeses del motor català. Atenció! El 2014. Pels que esteu molt lluny, que sou molts, és un fantàstic mini fet amb xocolata que durarà molt poc, ja us ho dic ara. Que no és cap altre que la mare que et va arribar a parir. S'ho pensava que la farien tan grossa. Bravo! Endavant. Escoltem la llum. Poc us ho pensàveu que la fèieu tan grossa, com vau parir aquest gegant. No. Quines sensacions després de veure... Perquè patiu? Patiu? Molt. Sí, molt, molt. Una mica o molt? Molt. Sí. Patíeu més abans quan el veieu amb la moto o ara amb el cotxe? Amb la moto, per descomptat. Sí, sí. Ja, per això ho va fer, eh? Per això va canviar, sí, va canviar. Deia, la mare pateix molt, de cap als cotxes. No estava convençuda. Fa goig això o no fa goig? Què n'heu de dir? Molt goig. Molt. Molt, és molt emocionant i realment s'ha d'agrair a tota la gent que ha tingut tant de feina preparar-ho i a tota la gent que s'ha desplaçat per venir a celebrar el triomf d'en Nani. Doncs moltíssimes gràcies per haver parit aquest tros d'home. Gràcies al poble de Folgueroles per haver-lo creat. No marxeu. Poseu-vos aquí. Perquè tenim l'Albert, que us farà acte d'entrega d'un fantàstic ram de flors. I ara també li demanarem a l'Abril i la Júlia que pugin
a l'Abril i la Júlia que pugin. Li donaran aquest ram de flors per aquest fantàstic Dakar que ha fet la Rosa. En tant de mèrit, gairebé com el del Nani. I els dius, escolta, quan fa una entrevista, li podeu fer en català? En català, sí. Però vols dir, ja hi ha els altres, ja. Però és que aquests senyors i aquesta senyora parlen català. I sempre estan allà, i sempre ens ajuden, i sempre ens fan la feina fàcil. I per això, tots els que esteu a casa ho rebeu, i ho rebeu com ho rebeu, no perquè jo ho faci molt bé, sinó perquè són ells els que ho fan molt bé, i per nosaltres llavors és un plaer poder-ho explicar. I ens ho fan molt fàcil. Per tant, gràcies i gràcies. Primer, arribat aquí. Dani, parlem una mica de la carrera, no? Perquè ha costat. No, doncs, sincerament sí, va ser una primera setmana molt bona, vam córrer molt bé, ens va sortir tot molt bé des del primer dia. De fet, ja estàvem cada dia en els tres primers, i va haver un dia que vam ser més brillants que tots, el dia de la navegació, vam trobar-ho tot, va ser una etapa molt, molt dura, una de les dures que recordo de la meva vida, tant a Àfrica com a Sud-amèrica, i ens vam sortir molt bé, sincerament. Un parell de dies poder-me adaptar a la Monte Grossa, i quan crec que ja estava adaptada, doncs llavors ens vam perdre per la muntanya i allà ja va començar tota la pel·lícula. Ja, però la pel·lícula és, us quedeu a dormir a quants metres d'alçada? Ens vam quedar a 4.000 metres d'alçada, més o menys. La veritat és que si feies una mica d'esforç costava molt respirar, i bueno, era dur, vam passar molt fred, i jo pensava que tot allò que ens fan portar la moto de material de supervivència, pensava que no tenia cap importància, i realment si no arribo a portar la manta tèrmica, que va ser una única brica aquella nit, no sé si estaria aquí explicant-ho, perquè va ser molt dur. Jo tenia dues opcions, una era abandonar, cridar l'helicòpter i que em traguessin d'allà, però evidentment no estàvem disposats a fer això, no? Ja vaig trucar al Nani, li vaig dir que estava bé, i que em tocava dormir allà, i bueno, i vam... No em retiro. Jo era al costat del Nani, perquè aquell dia havies guanyat l'etapa, i érem allà a la vora. I a tot un plegat arriba un tio esperitat, te'n recordes aquell del bigoti? Arriba un tio esperitat, Nani, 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 tengo que hablar contigo y tal y cual. I clar, jo encara vaig descansar, perquè sabíem que teníem problemes, i dic, tu, i què t'ha dit aquest? No va anar així, això. Ara t'ho explicaré com va anar, que és pitjor. Jo estava parlant amb la Rosa per telèfon, amb el mòbil, i ella estava a 4.000 metres. Jo vaig intentar que l'organització els tragués, però els helicòpters no podien aterrar, es feia fosc, era complicat, i Rosa, queda't a dormir aquí. És estiu, tampoc una putada, però... És estiu, són 4.000 metres... No, però jo crec que he passat un tio, tota la meva assistència, que eren grans camions, un tio corrent amb un altre noi, Rosa, que Rosa no tiene aire, que le falta oxígeno, i jo... Tio, però què haces, no? No, què fas? No, sí, però clar, jo veig el tio què, i dic, Nani, està tot bé, eh? I jo, peixes. Cal de parlar amb la Rosa, collons. Va crear una mica de renou allò meu aquí, perquè un fil corrent amb un altre... Ni els pilots estaven una mica dur, sí. I allà va ser quan la moto va dir prou i la Rosa va haver de plegar. Va ser la moto, vull que quedi constància, ella volia continuar. Senyors, un aplaudiment per la Rosa. Tio, això ha estat molt gran. Has fet història. Obert Oriol, Stefan Pedrancel, Nani Roma. Heu guanyat la cursa en motos i en cotxes, això només ho fan els grans. Allà em deies, bueno, no sé si he fet història o no he fet història, deixa't estar. Te n'has fet la idea ja del que has fet o no? Bueno, jo com he dit i m'he repetit, crec que amb el temps segurament ens n'adonarem més, no? De lo complicat que és, sobretot el món de l'automòbil, del cotxe, és molt complexa. Com deia, no? Hi havia uns dies que el més fàcil era conduir i fer les especials que no tot l'entorn, no? I això és el que una mica em satisfà més que hem sabut fer, que tot un entorn molt, molt, molt negatiu, molt, molta pressió, molt complicat, doncs ho hem sabut tirar endavant. I no ho sé, això de la història ja et dic que això suposo que em deixi de córrer i d'aquí uns anys ho veurem. Ara per ara tinc sensació d'haver fet la feina ben feta, ens ha costat molt, sincerament, en 7 anys, com abans deia el Quico, anys complicats, anys que vaig estar a punt de deixar de córrer perquè no trobàvem cotxe, amb tota la crisi general mundial, doncs no hi havia marques, i vam seguir i fins aquí, no? Llavors, bueno,
no ho sé, tampoc faig les coses per fer història o no fer història, sinó les fem per intentar aconseguir els objectius que ens marquem, els somnis una mica que tinc des de sempre. Ja vaig, de fet, tot el que tinc ara tot és premi. Ja vaig tenir un somni que era córrer una vegada al Dakar, després imagina't guanyar-la en moto i després ara guanyar-la en cotxe. Per tant, tot el que tinc és un premi increïble i ja veurem què passa més endavant, però bueno, ara crec que estic en una molt bona posició, tinc moltes ganes de tornar a guanyar més Dakars en cotxe, crec que l'any que ve on estarem molt bé, molt tranquils i ho podem tornar a fer i bueno, ho intentarem, ja et dic, i si no estarem contents del que hem fet, per tant espero poder tornar a fer una altra vegada. Ha estat, que diem a la Plana, ha estat un Dakar acollonant i se'ns presenta un Dakar l'any que ve encara més apassionant. L'Stéphane Bettencel se'n va de l'equip, estarà en l'equip rival, quedes en l'equip mini, segurament amb el Nasser Al-Attiyah com a company d'equip. Pot ser que ens trobem davant del procés que s'ha passat en les motos d'arribada de noves marques, de distribuir els grans pilots, que ens ha donat un Dakar potent ara en l'especialitat de motos. Aquest és el procés en què estem ara en els cotxes? Sí, ara hi ha moltes marques que, bueno, Peugeot que arriba, Peugeot sempre que arriba amb qualsevol disciplina, arriba amb grans cotxes, amb grans materials, per tant, està molt bé. Hi ha Ford, hi ha Toyota, estem nosaltres, bueno, s'està movent molt el mercat, realment. El món en general, tot està activat, és aquí que hem de començar a remuntar, espero que puguem remuntar. Agrair-vos la vostra assistència aquí a Fogaroles, perquè sabem que ha estat una setmana bastant moguda. Han estat moltes les rebudes que t'hem fet, i com no podia ser menys, aquest any havia de ser una mica especial. I em sembla que queda reflectat, veient com hem omplert la plaça. Fem una cosa, Nani, fem passar vergonya o uns quants o no? Eh? Fem passar vergonya, Nando, vine cap aquí. A passar vergonya amb aquest retrat d'aquest campió. Dani Solà, també m'han dit qui és. Bueno, bé, hem d'explicar molt ràpid perquè no deixeu de tenir un taller a dir. Tots els que esteu aquí, molt agraït, moltes gràcies per estar aquí. L'any que ve farem una pella gran, espero, en Nando, si jo també, Nando, i res, que em sembla que fem una foto. Sí, falta la foto, si poden pujar les autoritats també, farem la foto final. Vinga, gràcies.